Adiu a tothom, com anem? Mireu, us vam deixar amb l'endevinalla de la lletra C. Era un poc complicada, us la torni a llegir. I deia així, en un arbre hi ha 12 branques. A cada branca hi ha 4 nius. I a cada niu hi ha 30 ocellets. Què és? Era un poc més complicada aquesta, però efectivament és el calendari. Molt bé a tothom. Doncs anem a l'endevinalla de la lletra D. I diu així, aquesta també és curta. Soc molt intel·ligent i em consulta tota la gent. Comença amb la lletra D. Repeteixi. Soc molt intel·ligent i em consulta tota la gent. Que sabeu què és? Una cosa molt intel·ligent i que tota la gent la consulti, que comenci amb la lletra D. Esperem la vostra resposta. Adéu!